Lídia Labèrnia, divendres 10 i 22 minutets del matí. La veritat és que un matí molt especial, perquè ho hem anunciat, ho hem dit, i per a nosaltres és molt especial el que ara passarà en no res, ja mateix. Ai, a qui no li agrada esta música, Lídia? Aquí tenim una representació, la vella i Àngel. Bueno, la bèstia al final se transforma en un gran personatge. Avui tenim el plaer d'entrevistar a una ballarina, actriu. Ara ho preguntarem tot, si és cantant també. Ella és Mar Eroles, és de la Jana, vull dir, d'un poble molt propet d'aquí, de les Terres de l'Ebre, és ballarina a Disneyland París, i avui tenim el plaer d'entrevistar-la aquí als micròfons d'U Ràdio. Molt bon dia, Mar. Hola, molt bon dia a tots. Bueno, Mar, escolta, quin honor tindre avui aquí als micròfons d'U Ràdio a la representació més pròxima a un lloc que ens enamora, que ens encanta, no? Que és Disneyland París. No sé per a tu si ens pots explicar una mica com va arrencar esta aventura. Bueno, per mi també és un honor estar aquí amb tots vosaltres avui, poder expressar i explicar una mica com es viu per el món parisín. I bueno, no res, jo des de petita sempre vaig estar ballant, anant a classes de dansa, per a mi era una passió que volia convertir, no?, en la meva forma de vida a llarg plaç. I ma mare, pobra, sempre baixant-me a Vinaròs, a estudiar dansa, i al final vaig poder aconseguir anar a Barcelona a estudiar dansa, comèdia musical, que al fin i al cap és per dedicar-se una mica al món dels musicals, dansa, teatre i cant. I bueno, vaig estar vivint uns mesos a Londres i em va sortir l'oportunitat de fer el càsting per vindre aquí a Disneyland París, i no m'ho vaig pensar, al fin i al cap, no? Vindre aquí a viure aquesta experiència, qualsevol la vol viure. És així, no? Perquè és que, claro, tu ho estàs dient i dius, nosaltres que hem estat ara fa molt poc a Disney, en la banda d'Ull de Cona, que va fer esta desfilada. Clar, jo no sé si a tu te passa, és viure en un estat de màgia de forma contínua? Sí, és viure una mica com en, o almenys els primers mesos és viure una mica en un campament. Dius, jo vinc aquí a un campament, coneixo gent, m'ho passo bé, m'enric, i a part, arribar tots els dies a treballar i veure aquest castell, aquesta oficina, no? Aquestes imatges des de la teva oficina, pues, no ho pot dir qualsevol. Efectivament. Claro, perquè, a més, vosaltres, igual que sonarà molt així, molt fantasiós, però és així, vosaltres feu feliç a molta gent de continu, estigues bé o estigues malament. Això també és veritat. Vull dir, sempre se tindré un somriure, tingues un dia bon o tingues un dia malament. Però també a vegades molt agraït. Vull dir, tu veus a la gent, als pares, com vas a abraçar el xiquet, al seu fill, i ja només el somriure dels pares de dir, ja ha valgut la pena estar aquí i gastar-me els diners que m'he gastat, ja dius, bueno, pues ja he fet bé la meva feina, no? Mar, i jo crec que Lídia també opinarà el mateix. Nosaltres, bueno, que també ens dediquem una mica al món de la faràndula, vam quedar-nos molt sorpresos i la veritat que molt, molt contents, no?, de veure l'organització de Disneyland París, des dels actors, des dels tècnics, l'organització, com que tot està molt, però que molt ben organitzat, molt ben preparat. No sé si vosaltres com a treballadors, com a artistes, també teniu aquesta sensació, o almenys les directrius que vos donen també són així. Bueno, suposo que al fin i al cap és com a la ràdio, tu tens uns timings i si diu que el desfile té que sortir a mitja, ha de sortir a mitja, i s'ha de fer tot el possible perquè els timings siguin complets, perquè si no, el munt de gent que paga per estar allí mirant, pues, has de donar-li el servei que toca. I sí, la veritat que pues, s'organitza tot d'una forma, si no seria una locura, tanta gent treballant allí. De fet, ens explicaven que sí que treballava una bestiada de gent en tots els, bueno, ja siguen restaurants, comerços, actors. Per a tu, no sé, què implica poder
poder... Perquè, clar, no ens pots dir ni personatges ni coses, això ho sabem, que tens també unes limitacions, però tu fas una mica de tot i què implica a nivell emocional? Hi ha dies, no?, que estàs pues, molt feliç quan veus els pares i els xiquets tan contents, però, no sé, poder estar en un lloc així, tan màgic i tan preciós, no sé, què et suposa? I tens perspectives de poder continuar-hi més temps? Bueno, principalment ja és només el poder estar treballant de algo que a tu t'agrada, no? Que al final és a lo que aspirem tots, tindre uns estudis i després aquests estudis poder fer-los realitat en el teu ofici. Després, pues, ja viure a un altre país, és veritat que també una llengua diferent, que no tots els dies són de colors, que tens un llenguatge que pues, t'has de saber comunicar amb la gent, però molt agraïda de poder estar aquí, la veritat. Uh-huh. I viure experiències noves, que al fin i al cap és el que ens enriqueix a cada un. Efectivament. Clar, tens 23 anys, però tant te queda molt de recorregut a fer en esta vida, evidentment que sí. Tu eres d'aquelles xiquetes que quan eres menuda demanaves als pares anar a Disney... Quan, allò en plan per la comunió, després suposo que és per la confirmació i després ja li dius a la teua parella quan ja féssim el viatge porta'm a Disney o anem a Disney o no tenies... La veritat que vaig anar quan era molt petita abans de la comunió, pues, jo crec que més perquè els meus pares volien portar-me a Disney que no... Perquè jo recordo que vaig vindre aquí i tampoc volia un vestit de princesa ni volia anar vestida de res. Aquí les xiquetes que les veus il·lusionades i no, des de petita no m'agradava molt Mickey i tots aquests personatges, però no era una cosa obsessionada amb Disney. I és veritat que antes de venir a treballar aquí, a lo millor ara sent més gran, m'hauria agradat vindre a veure-ho només per, no?, una mica el que se porta ara, el postureo... Claro. Més per això que altra cosa. Escolta, jo veig fotos... No te vaig a dir que fas postureo, però he vist fotos teues treballant, que és important, a Disney. Escolta, crec que te senta bé tot allò que fas. Sigue bueno, qui sigue. Bueno. Vull dir, jo he al·lucinat, sé que no ho podem dir i no d'allò, però hi ha personatges que pareix que s'hagin inspirat en tu. Vull dir que això també entenc que els directors de càsting o directores de càsting fan molt bon treball. Ai, pues al fin i al cap és la seva feina, no? Si després arribes a Disney i trobes el que no és, també et decepciones tu, no? I com és una jornada laboral de les teues, per exemple, per fer-nos una idea? Perquè, clar, tu veus a París, entenc, o per algun poblet del costat, i cada dia vas al parc. Com va la vida d'una artista de Disney? Sí, tu quan arribes, Disney t'ofereix una residència. En plan, no te la paga ni res, vull dir, t'ofereix un lloc on quedar-te a dormir, que tu no t'has de buscar tu el lloc. Llavors està com Disney i al seu voltant hi ha diferents poblets que s'han format a causa de Disney. I llavors hi ha residències, igual que hi ha gent normal que deu treballar a les seues indústries, a les seues fàbriques. Tu agarres, tenim uns busos o uns metros que connecten bastant bé en Disney i no res. Tals. Cada dia pots tindre diferents horaris, no sempre és monòtono, que això també fa molt... que potser als artistes i a la gent de la faràndula no ens agrada lo monòtono, ens agrada que cada dia varie, que siga diferent. Entonces cada dia potser tens que despertar una hora i entrar una hora, arribes a Disney i tens que passar pues, el control de seguretat igual que passen tots, però després ja passes a backstage. I en plan, a backstage ja no pots ni fer fotos ni gravar, vull dir, és tot per a Disney. Sí, tenim constància que nosaltres aquí també els nostres músics no van poder, vamos, fer res. Ho sé. I llavors, no res, allí després hi ha diferents departaments, pues, els que fan restauració tenen un departament a tal puesto, dins, per dins tenim autobusos per poder anar d'un puesto a l'altre. I no res, jo tinc el meu departament i llavors tu arribes allí i et diuen, pues, avui et toca ballar a esta cabalgata i ballar a l'altra. I llavors, pues, si tens que maquillar, te prepares, tens uns timings de preparació, uns timings d'ensaios, vull dir, abans de sortir has de... d'ensenyar una mica la coreografia també, perquè potser tens companys diferents cada dia. I no res, i tens els teus timings, tens la teva hora de dinar i segueixes les 8 hores que tens de treball. I t'ajuden a maquillar-te o a vestir-te o això te ho fas tu? Bueno, un mix, en plan, per exemple, el pèl sí que te'l fan, però per exemple, maquillar-te ells te donen ja els utensilis i com ha de ser, i tu ja
ya te donen desde el primer día un día de com has de maquillarte o de com funciona la cosa. I entonces després ja ho fas tu sola. Mm-hmm. Perquè tu, per exemple, no et diré quins, però fas molts de personatges, vull dir, ets sempre un o has pogut ser un ventall bastant ampli de personatges al llarg de la teva trajectòria? Sí, sí, vull dir, pots variar, vull dir, és que cada dia és diferent. Mm-hmm. I també les temporades, les seasons, arriba Nadal, arriba estiu, arriba Nadal, Halloween, entonces també les seasons van canviar. Escolta'm, Yara, ja, jo vaig a fer-te xafardeo puro i duro. Tu tindràs enxufe i podràs visitar Disney quan te doni la gana. Disney, el meu Disney, el Disney de París? Bueno, el teu... A veure, jo és que soc... Vaig a... És veritat, la llegenda que hi ha que vosaltres podeu anar a tots els parcs de Disney, sigui quin sigui, és free? Bueno... Ah, escolta, doncs no està nada mal. I la meva gran pregunta és, la família ja t'ha vingut a veure? Sí, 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 la setmana que ve la torno a tindre. Oi, sí, sí. Oi, escolta. Que bé. Sí, I molts pares, són un amor. Què diuen de la xiqueta? Ai, doncs no res, ells supercontents, ells més contents que jo i tot. Al fin i al cap, ells són els que m'han baixat a Vinarosa sempre a classes, els que m'han pagat una acadèmia a Barcelona, els que, vulguis o no, doncs s'han tret el lomo per poder que jo estigui aquí. Uh-huh. Efectivament. Entonces, ells contents. Efectivament. Jo també tinc una curiositat. Quina és l'atracció que t'agrada més de Disney? Perquè nosaltres coincidim en que mos agrada Avengers. Bueno, això és del parc del costat, però és igual. Tot compta. Avengers i l'hotel, aquell de... Com se diria? L'hotel és del molt terror, guai. Del terror. L'hotel molt guai. A mi m'agrada l'hotel i després la de Big Thunder Mountain. No sé si sabeu com el tren de la mina... No vam poder pujar perquè va començar a ploure moltíssim i al final no vam poder pujar. Però bueno, jo anteriorment ja havia pujat. Sí, és molt xula. També és molt xula, aquesta. Sí, sí, és molt guai. És que jo estic meravellat. És que el meu somni... Jo aniria a treballar gratis a Disney. Sí, claro. Aniria a treballar gratis. M'encanta. Sí, jo sóc, ella ho sap, jo sóc molt fan de Disney des de menut. Jo crec que el meu problema va ser que no vaig tenir l'oportunitat de petit anar a Disney i tenia l'espineta de més gran, que al final he complit el desig, evidentment, però sí, sóc molt fan i m'agrada molt. I quan ja vam veure que de la Jana, a més, ho dic, que els meus iaios eren de la Jana, i vaig veure que dic, està tot lligat, veus, això ja tot mos uneix aquí al final. Bueno, és que jo crec que al fin i al cap vendres aquí dins i se fa ja i encara que no t'agradi ara tan a mi, no t'agradi, aquí i te submergeixes. En plan, tota la decoració, la música, tot, i com està ambientat, dius, a mi no m'agradava però ja m'ha acabat agradant. Efectivament, i és això, no? Tota l'ambientació, com molt bé has dit, tot al final pues, te convida, no? També tot i que suposo que evidentment hi ha moments de tensió, moments de nervis, moments de que a vegades pues, no et pot sortir tot tan bé com tu esperes, però sí que és veritat que sí que està tot molt ben preparat perquè tot sigui una experiència agradable, bonica, inclús en els aromes, no? Perquè tot fa olor a algodón d'azúcar i a flores i roses. Llavors, també, pues, no, tot està com molt, molt Walt Disney. Exactament, sí, la veritat és que tot és preciós. Mar, tu mos dies abans de començar l'entrevista que, a banda de tot això, també estàs estudiant periodisme, relacions públiques, o sigui, tu penses que esta faena no serà per a sempre i ja te vas pensant també altres coses que t'interessen i també et vas formant a la vegada, no? Tot en uno. Sí, bueno, va ser abans de vindre aquí que vaig dir... Jo sempre he volgut, vull dir, vaig estudiar la carrera de dansa, però sempre m'havia quedat aquesta punteta de dir vull fer una carrera i una altra cosa que el dia de demà, bueno, qui sap, no? Entonces, sempre m'havia agradat el tema este de comunicació, de parlar, i vaig decidir provar en fer periodisme i haure relacions públiques, màrqueting i publicitat a través de la UOC. I bueno, la veritat que ara ho combino treballant i estudiant a la vegada. Hi ha dies que és una mica complicat, però bueno, tot dona el seu fruit. Efectivament. Una pregunta, hi ha més artistes de per aquí la zona?
ara ells, jo crec que hi ha gent treballant al millor a restauració o a hotels o així. Però la veritat és que tampoc m'he trobat en ningú que digués de Castelló. Mm-hmm. O, saps? Molt bé. Pues, Mar, moltíssimes gràcies avui per estar aquí als micròfons d'U Ràdio. Nosaltres, bueno, contentíssims, t'animem a continuar en esta màgia, en este treball tan bonic, fent allò que t'agrada a un lloc tan màgic com és Disneyland París. I ja ho saps, quan tornis per aquí, estàs convidada a vindre i contar-nos més cosetes, clar que sí. Bueno, moltíssimes gràcies a vosaltres per deixar-me esta porta per parlar i comunicar amb la gent. I moltíssimes gràcies, que tingueu molt bon dia. Igualment, Mar.